Que jo volia un ocell no va ser mai cap secret. M'agradava veure'ls amb les ales esteses com si ens beneïssin en passar-nos per sobre. Veia les ales com un tresor exposat. I el tresor deia, pren-me, pren-me. I jo volia un ocell. Un dia van passar tots els ocells del món per damunt del meu cap. Es va fer una nit intermitent, com la del foc. Tothom aixecava les mans, feia, oh! El dia dels ocells, en digueren. I jo, que volia un ocell, no en vaig veure cap aquell dia. En canvi, vaig veure una noia. La noia tenia un ocell. L'ocell no em va mirar, però la noia sí. I els meus desitjos d'ocell van batre les ales, arrencaren a volar, ompliren el cel intermitent. La noia digué, se te'n van. I el seu ocell aprofità l'instant, com haurien de fer tots els ocells, i escapar a volar d'una manera preciosa. Vam quedar aturats, l'un davant de l'altre, i sense dir ni piu.